En funció de les teves expectatives, de la teva personalitat, de les teves preferències, del risc que vulguis assumir, a BIBM trobaràs les solucions més adequades per a cada perfil inversor. Molts productes, molts perfils, però només una cara, la de la rendibilitat. Amb tu, BIBM. En funció de les teves expectatives, de la teva personalitat, de les teves preferències, del risc que vulguis assumir, a BIBM trobaràs les solucions més adequades per a cada perfil inversor. Molts productes, molts perfils, però només una cara, la de la rendibilitat. Amb tu, BIBM.